O sigui, aquí no és que es faci fosc, sortiu i canvien els llums i ja us il·luminen. I heu de dir, què fan aquests no sé què? I ho baixen a fora d'un altre. És una batalla naval, capitán. I les trois fregates han quedat envoltades. Però què t'hi dibuixa bé? Pam, sí! Ai, no, sí, no és igual, Aviam, ho tornem a provar, és que ara us quedeu aquí. I després ja ens mourem, vale? Fes-ho. Pam! Pam! Sí? Bernat, estàs bé? Molt bé. És que nosaltres... I aquest és el ratollar estirat? No, hem de buscar algú.